s'han començat a anunciar bastantes mesures bastant d'allò, En principi, estan tancant bastants col·les, inclús a Barcelona, ja, estan dient que tancaran col·legis. Tots els esdeveniments esportius i totes aquestes coses estan la majoria o anul·lades o que no. De fet, havien de viatjar des d'Itàlia per jugar algun partit d'Europa, League i de no sé què més, i ja ho han anul·lat tot. I, bueno, totes aquestes coses que en teoria aglomeren a molta gent, també es va anunciar ahir, crec que les falles, o va ser ahir? Que les falles de València també s'han anul·lat, que això és un munt de pasta també que desapareix. És que si no es fiquen seriosos anirà a pitjor. Jo és que tinc una mica, no sé com ho veus tu, Xus? Jo ho veig una mica, o sigui, per una banda et diuen, això és una grip forta, no té d'això, no et preocupis, no passa res, saps? Li estan donant massa importància, tens un munt de fotos de gent que està saquejant als supermercats i s'estan duent tot el menjar. A mi m'han portat ara m'han ensenyat una foto ara del meu poble, que també està passant, en el meu poble, que no hi ha casos, saps? I també hi ha un Mercadona que també es veu que, hi havia una cua, han ensenyat una cua que era com de, no sé, saps? De 50 metres o alguna així, una cosa molt bèstia. 50 metres a fora del súper, vull dir que a part de la cua que hi havia a dins, no? O sigui que hi ha molt alarmisme, per una banda, hi ha molt diari. Mira, la família Caricú s'ha de connectar i potser és la Marta, que ahir va fer un Insta-Stories parlant sobre el tema, i deia això, deia que hi ha com... Jo era el Xuslor, Marta? Aquest és el Xuslor, sí. El que està aquí és en Xuslor i jo sóc en David. No, perquè vam parlar i no sabia qui era jo. Bueno, total, que el tema és que, per una banda, hi ha molta gent histèrica, hi ha molt alarmisme, per una banda, hi ha diaris sensacionalistes que estan fent l'agost amb tot aquest tema, que estan lucrant d'això, i per una altra banda tens els governs que et diuen no passa res, o la gent experta que et diu no passa res, una grip, que tothom pot passar, la gent es recupera, la tassa de mortalitat és molt baixa, bla, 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 saps? Et posen com moltes excuses, però després veus que els propis governs estan fent moltes accions per contenir el virus i que no s'expandeixi. Si és una contradicció, no sé. Ja ho sé, tampoc no sé comprendre-m'ho. Vull dir... O sigui, és allò que dius, sí, però no, però sí, no saps comprendre, tu? No, perquè jo vaig sempre amb la posició de sobrat, saps? Això no és res, és un constipat, ni què, no? Però clar, llavors t'espanta tot el sistema, tots els mitjans que hi ha al voltant, tot el que et diuen, i a casa meva ja hi ha pànic a casa meva, perquè jo tinc una persona gran que viu, que és ma iaia, i el meu pare em va fer un comentari que em va deixar cau, que em va dir el meu pare, jo treballo en un teatre, vale? I em va dir, m'hauràs de deixar la feina perquè com et contagis em mataràs la mare. I em vaig quedar, hòstia, saps? Hòstia. És molt fort, això. A veure, relaxem-nos una mica. A veure, el que sí que és veritat és que la tassa de mortalitat amb gent de major de 85 anys, em sembla, o alguna cosa així, és molt més alta, 80-85, però jo també entenc que la gent de més de 80-85 també té moltes altres patologies i és una complicació més. És com, no és el mateix que una persona jove pilli la grip a que la pilli una persona que té 90 o 95 anys. Òbviament, però hi ha com un alarmisme que no sé fins a quin punt és realment cert o no, i llavors hi ha mil webs de el que realment és el coronavirus, el que no t'estan explicant, o qualsevol d'això, i totes diuen coses semblants i coses diferents. Conspiracions. Jo he sentit de tot, he sentit el Frank Cuesta, suposo que saps qui és, el Will Frank, aquest que... Sí, que està mal. Aquest tio va dir que en realitat el virus aquest ja l'havien passat allà a Tailàndia o no sé on està, de l'estiu passat, de l'estiu de l'any passat, que es veu que va sortir d'allà, de no sé quin animal, que ell ho sap això perquè es veu que aquell animal allà és molt explotat, hi ha molta gent que va allà a pillar-lo per després vendre la pell i no sé què, i que en un moment donat, al setembre o alguna cosa així, van deixar d'explotar-lo i van tancar com el negoci, per dir-ho manera, i que ell això li ensuma molt a que van veure que es contagiaven, perquè a més eren exportadors directes al pangolí, això que ho diu, a Xina, que és molta casualitat, que ell
ell li veu molta casualitat. Aquí hi ha una conspiració. L'altra conspiració diuen que a Xina fa uns mesos, no me'n recordo quan, es veu que van fer com una vacunació a tothom. Fa com uns mesos. Es veu que es va fer una vacunació, diguéssim, a nivell de país, de no se sap quina cosa exactament. I la gent especula en que els hi van posar el virus programat per poder-lo activar molt més tard. O sigui, ja et dic que conspiracions n'hi ha. N'hi ha de moltes, de conspiracions. I que alguna deu haver. Una altra conspiració és que s'ha creat aquest virus a Xina també, en uns laboratoris, i que està específicament, o sigui, s'ha fet específicament per reduir la població mundial, sobretot la gent gran. Perquè, curiosament, es veu que els nens petits la passen molt... O sigui, hi han hagut nens petits infectats, però de moment es veu que ho passen molt baix. O sigui, que no els hi afecta quasi. Es veu que els hi té incidència zero, quasi. O sigui, que conspiracions n'hi ha en la tira. I als Estats Units, aquest tema, com el porten? Hi ha alguna cosa allà? Als Estats Units és una mica fort, perquè les notícies que jo he llegit és que el govern, o sigui, el govern central, el Bush i de més, han dit que la gent es prepari. Que la gent es prepari, que hi haurà infecció massiva, que no tenen absolutament cap control i que no hi poden fer res. O sigui, directament, no sé si és que han sigut sincers o què, però he dit el Bush? He dit el Bush? Sí, Bush. Sí, has dit Trump. Bush, Trump, Bush... Vull dir, el Trump. El Trump va sortir amb unes declaracions dient que la gent es prepari perquè el govern estadounidense no té els mitjans ni per detectar, o sigui, no tenen ni els mitjans per detectar la gent que està infectada i que els hi sua la polla, bàsicament. O sigui, el missatge que van donar va ser de ens sua la polla, si heu de morir, morireu, aneu-vos preparant per una superepidèmia i que s'expandeixi per tot el país. És que jo no però és que als Estats Units, a més, la sanitat no és pública. Per tant, la gent se'n va cap a casa, o sigui, no... Diuen, tens el que sigui, és igual, vés-te'n cap a casa. Sí. No sé, és que a mi em sorprenia que no hi hagués encara infecció una mica ja forta, no?, als Estats Units, perquè és molt gran i només una persona que hagi anat cap allà és suficient, saps? Però l'important és la temperatura, crec jo. No? L'important és... Ara mateix no sé quin clima tenen als Estats Units, que a més varia molt de l'oest a l'oest. Jo crec que una de les coses que es veia evident és que això ja, el primer dia, en el moment en què van dir que hi havia aquesta epidèmia a Xina, ja es veia evident que quan arribés aquí, i que arribaria, el que passa és que ha arribat d'una manera molt xunga, perquè ha arribat a Itàlia molt, pum, a saco, no? Però era evident que quan arribés als països més càlids d'Europa, la cosa ho petaria bastant, perquè aquí som molt d'estar al carrer, per dir-ho manera, ens relacionem molt, no estem a casa tancats. Llavors, els climes càlids és el que dèiem l'altre dia en el directe, saps? Aquí és inevitable fer coses a l'aire lliure i estar amb els col·legues i anar aquí i anar allà i hi ha molt... I a més hi ha molt turisme. El que jo no pensava és que vingués tan directe de Xina. O sigui, no pensava que arribéssim a tenir... O que Itàlia... que tingués tanta relació amb Xina, saps? Pensava que abans passaria per altres països i realment ha sigut Xina, Japó... i algun més de per allà, em sembla que era... Quin era? L'altre, espera, Hi havia un que també, que no s'ha dit gaire, però que també era molt bèstia, No sé, em pensava que seria com més expansiu ara aquí hi ha un punt, a l'altre punt hi ha un altre punt, i llavors als voltants, saps? Hi ha una web, que jo visito cada dia, i... en plan... A tu et mola, això et mola. Soc una mica... Mira, això ho he de reconèixer que jo sóc una mica hipocondríac amb aquestes coses. Soc la típica persona que a la mínima pensa que me va tocar a mi, saps? Que tindré la loteria del boleto per acabar contaminant-me amb alguna cosa. Hi ha alguna cosa d'aquesta web que jo miro les estadístiques que no m'acaba de quadrar molt, però bueno, suposo que deu estar informada aquesta web. És que clar, tampoc sé si és la web Iran. A Iran hi ha molta gent també, a Iran, que no ho entenc tampoc. Per què a Iran? A saber. Iran està al costat de Xina? On està Iran? Iran no està al costat de Xina. Tu vas tirant i ho trobes. O sigui, és el que no acabo d'entendre, el tema d'Iran. Però bueno, mira, ho posaré en el directe perquè ho veieu. Navegador.
no sé, Iran està allà al costat d'Afganistan, no? Vull dir... A veure, us ensenyo la web, un segon. La posaré per sobre de nosaltres, perquè si no, no veureu res. Intentaré posar-la d'alguna manera que no molesti gaire les nostres cares. És que ara estic fent aquí uns experiments una mica estranys, Però bueno. No sé, jo crec que... Aquesta és la web. Aquesta és la web. La que veieu ara, aquesta és la web, vale? I fixeu, hi ha una cosa curiosa que em crida molt l'atenció d'aquesta web. Primer de tot, diu total de gent que s'ha recuperat 66.216, vale? Total de morts 4.369, d'acord? I a l'altra banda, que aquí no es veu, espera un moment, que això ho hauria de retallar un moment, Em pots tapar, no passa res, És que a veure si pots entendre una mica. A veure, un moment, que... Farem el que podrem, Sí. A veure, un segon, Vale. Aquí. Ara et mostro tu només. A veure, 121, 206 confirmats, vale? Teoria hi ha 121.000 confirmats, 66 recuperats i 4.000 morts, vale? Això jo suposo que significa que hi ha unes 50.000 persones que estan ara patint-lo, que tenen el virus però encara no se sap si moriran o es recuperaran, no? Sí, que l'estan patint, vale? A mi el que no em quadra és el següent d'aquestes estadístiques. Fixeu-vos amb això. Xina, 49.000, només a la Hubei Xina, 49.000 i 3.000, vale? Dius, el tant per cent de recuperats versus morts és molt baix, no sé si arriba al 6% o alguna cosa així, vale? Però ara, si mires Itàlia, sí? I Itàlia, que ho poso així ara perquè ho veieu, 724 recuperats, 631 morts, vale? O sigui, infectats 10.000, vale? Que ho posa a l'altra banda, 10.000, molts més. Jo entenc que això és perquè a Xina fa molt més temps que està i per tant hi ha molta més gent que s'ha recuperat. Però també trobo que és molt exagerat el nombre de morts, no? O sigui, proporcionalment... Sí. Proporcionalment és molt bèstia, és un 50%, quasi. O sigui, no sé si és perquè s'ha de comptar que dels 10.000 confirmats, doncs segurament sobreviuran molts més, però bueno, aquesta tendència d'Itàlia contrasta moltíssim amb la de Xina. Et veig molt preocupat. Diu la Merkel que gairebé... Ei, Gorokei, què tal? Benvingut. El 60% de la població tindrem el virus. Sí, això és el que ve a dir una mica l'administració del Trump, que el més segur és que ho acabis pillant. Però bueno, em sorprèn molt això, que a Itàlia morts versus recuperats és molt semblant. Si mirem a Espanya, que ens toca més a prop, Espanya està aquí, vale? Espanya, espera que els alineo. 47 morts, 136 recuperats. També és molt alt. No és tan alt com a Itàlia, però és una tercera part. És una tercera part, I a Espanya, aquí, de confirmats... No estan els confirmats a Espanya. Això no està correcte, jo crec, encara. 2.000 i alguna cosa he vist. En teoria ho actualitzen cada dia, això. Aquesta pàgina l'actualitzen cada dia. No sé, no trobo... A Espanya 2.000 són, perdó. Sí, ves-la. 2.000 confirmats a Espanya. Ah, mira, si puc seleccionar-ho. Això no ho sabia. Mira, puc seleccionar-ho i es veu més gran. Però bueno, em contrasta molt, saps? Hi havia gent, també hi havia l'especulació de que deien que el govern xinès mentia amb les dades i que hi havia molts més infectats. Bueno, i que és incontrolable, realment. Les persones xineses que moren i que... Mira, bueno, que ja ho diu, perquè ens hem de fiar d'una dictadura que ho censura tot. I clar, això ens deixa una mica amb el dubte de què deu estar passant realment a Xina, si potser hi ha molts més infectats i molts més morts, vés a saber. De fet, no sé si ho has sentit, però es va dir que hi havia gent que estava informant sobre el que estava passant a Xina i que han desaparegut a internet, vull dir, hi havia youtubers, streamers, periodistes... No ho has sentit, això? Hi havia gent que estava informant sobre el virus des d'allà a Xina. I aquesta gent ha desaparegut. Desaparegut em refereixo a que no se sap on estan ni què fan, que fa temps
que han deixat d'ensenyar fotos i vídeos de Xina. I no se sap on està aquesta gent. O sigui, d'especulació hi ha molta, ja t'ho dic. Hi ha moltes coses rares en tot aquest tema. A veure, el que està clar és que algú intenta treure peles de l'assumpte. Igual com ha sigut amb la grip aviar, que segurament algú es va embutxacar les butxaques. Però, clar, el què sempre estarà fora del nostre abast. I els hem fotut a la presó. Molt millor Corea del Nord. Corea del Nord ho vaig veure aquí, el que diu? Corea del Nord. Anem a mirar Corea del Nord. Crec que no hi deu haver-hi res, no? Infectat, zero. Infectat, zero. Corea del Nord estan immunitzats. A veure... És que a més Corea del Nord està a prop, no? Xina... Cap de Japó, no? Japó, Xina... Pyongyang... I Japó, jo sort que no he anat a Japó, volia anar a Japó aquest estiu. República de Corea. Però clar, no separen, no? Suposo. Corea del Nord, Corea del Sud. A Corea del Nord no hi ha res, veieu? A Corea del Nord estan nets. És Corea del Sud on hi ha... Clar, és que a Corea del Nord no ensenyaran res. Bueno, Corea del Nord, infectat 0, morts 10.000. Saps una mica? És això, la... Ah, està aquí, República de Corea, 7.000... Però és al sud, eh? El del nord no tenim dades. Però fixa't que també és molt, molt alt, també, Corea del Sud. 54 morts, 247 i tenen... Però, i el més curiós de tot és Itàlia, el boom que hi ha hagut. O sigui, Itàlia realment, de passar a no tenir-hi infectats ni res, ha sigut com de cop a superar totes les estadístiques. I Espanya també, eh? Fixeu-vos que ens estem col·locant en la pole d'infectats, de confirmats. Perquè... Sí, estem al top 5. Sí, al principi, que jo recordo el primer mes, en el primer mes que va sortir tot el tema aquest, recordo que els punts vermells estaven tots per aquí, Japó, Xina, i algun per aquí a l'Índia i tal. I de cop, perquè va començar a arribar a França primer, a França i a Alemanya algun cas, molt aïllat, però a la que va arribar a Itàlia va ser, pum. A Itàlia va ser el gran boom. Tenen molta població xinesa a Itàlia. Ah, no ho sabia això. I des d'Itàlia ha arribat a Espanya, que també ho trobo molt lògic, perquè, vulguis o no, les illes i tal, al Mediterrani estem molt connectats entre Itàlia i Espanya, realment. Llavors, ho trobo normal que hagi passat això. I la veritat, jo trobo bé que intentin bloquejar una mica tot aquest tema, amb el tema dels avions i tal, restringir una mica la mobilitat perquè... Però és que jo suposo que també la gent hauria de ser una mica conscient, no? I decidir, o sigui, ells mateixos, ser una mica conscients i dir, home, doncs, si puc evitar fer un viatge a una zona on sé que pot haver-hi possible contagi, doncs no hi vaig, no? A mi em sorprèn les mesures de prevenció que s'han fet, que més que solament el viatjar o tal, ja es veu que és un virus que tothom, que passarà per tot arreu i serà una cosa que tothom agafarà poc o molt, no? Llavors el que s'hauria de fer és les prevencions a destinar-les a les persones que puguin ser més afectades a com salvar-les, diguem. No? Si ara, per exemple, és fàcil que jo agafi un coronavirus i que pugui tenir-lo i fins al cap de 10 dies no tenir els símptomes, mentrestant jo he anat contagiant. O sigui, això és una cosa que passarà sí o sí. És xungo això, perquè no se sap el període real d'incubació, diuen que són 2 setmanes i ho pilles i durant 2 setmanes no saps que ho tens i vas contagiant a tothom. I vas contagiant. Llavors, clar, el tema seria que les mesures potser haurien d'anar més destinades a que les persones que siguin més sensibles a passar-ho pitjor que els altres, perquè pugui ser perquè tenen malalties cardíaques o així, trobar un sistema d'aïllament durant aquest període. Jo prefereixo que a mi ja estigui 4 mesos en algun lloc, en algun centre que s'hagi habilitat per poder estar bé i que puguis fer visites amb un cert equipament que et puguin proporcionar a l'hora d'anar dintre, que no pas estar aquí, sí, els avions no es fan l'entrada i la sortida, però bueno, el coronavirus va extenent-se igualment perquè és una cosa que no podem percebre i que, bueno, doncs, que tots ho acabem passant i llavors ja tornem a la vida normal, si cal, no? Però
Ho dic en sèrio, són els que fan la roba. A Itàlia tenen molta població xinesa. Ah, clar. A l'Anònim diu, la gent no s'ho pren en sèrio. Bueno, però hi ha gent que sí que s'ho pren en sèrio. O sigui, hi ha gent que no s'ho pren en sèrio i hi ha gent que s'ho pren massa en sèrio com per... o estúpidament en sèrio, que estan desvalijando, o sigui, estan traient tot el menjar dels supermercats. O sigui, hi ha de tot en aquest d'allò. Hi ha gent que s'ho pren molt en sèrio. Jo m'ho prenc... Jo no, ja us dic, i una mica com el Xus, no sé si prendre-m'ho molt en sèrio, si no sé si és molt xungo o no és molt xungo, perquè ens estan venint coses diferents. Vaig a la Natur una estona, però la Natur no anava a fer una raid? Encara està en directe la Natur? O sigui, jo no sé si acabar-m'ho de prendre en sèrio o no, saps? Ja. Bueno, jo crec que ens ho hem de prendre seriosament, però no hem de fer alarmisme, no? Simplement, doncs, o sigui, actuar amb maduresa, que això és el que es diu i no el que es fa, Però sí que, o sigui, no cal fotre en conyes, no cal anar als supermercats i buidar-los. He vist vídeos d'inclús persones que es ficaven les bosses del que et fiques per la fruita i tot això, es ficant-se al cap fent cua, dius, esteu fent la pena, no? O sigui, això no és. Bueno, és que això és l'altra, aquesta és l'altra. We're all gonna die. Tots morirem. Aquesta és l'altra. Jo és que han passat la foto aquesta de... Bueno, han passat les fotos, no?, de la gent tapant-se el cap i tal, i dius, tio, o sigui, si hi ha coronavirus a un supermercat, no pateixis, que segur que l'has agafat, perquè estaran els aliments, o sigui, te l'endús a casa, per molt que et tapis. I si tapes amb la bossa, què? La bossa també pillarà el coronavirus, vull dir, saps? Es queda a tot arreu, no és algo que diguis... O sigui, no és per contacte amb saliva o amb sang, que és més difícil. Exacte. Jo crec que el que té el coronavirus, de moment, és que és molt, molt contagiós. Molt, això se sap. Això és així, molt contagiós. Només que et donguin la mà, només per respirar, tossir, el que sigui, és igual, que toquis algú que ha tocat algú que té el virus, és altament contagiós. I potser és una de les coses que preocupa més, el fet de que sigui tan altament contagiós, perquè això significa el que diuen en el chat, de que molt probablement la majoria de gent pillarà el virus, perquè és que és molt difícil mantenir-te en una bombolla i no relacionar-te amb ningú. Però sabent això, el que hem de fer és assumir-ho, no? I saber que és molt probable que passarà això i que d'aquí un temps doncs, potser estigui contagiat i que potser hauré d'estar 2 setmanes o 3 doncs, amb aquesta espècie de grip tancat a casa. Doncs ja està, ho sé, no cal fer-me uns drames, no? Vull dir, tot pot continuar normal i corrent i mentre jo estigui així hi ha altres persones que no estan així i potser el país es paralitza un meset perquè és el pic del contagi. Doncs d'acord, no passa res, és un mes. Home, ho passarem putes, Sí, però... Aquesta paralització que està passant ara, de tots els esdeveniments que s'han anul·lat, tots els vols que s'han anul·lat, totes les restriccions que s'estan fent de mobilitat, tots els col·legis tancats, tot això que s'està fent, jo crec que ho patirem els propers mesos, perquè serà com una segona crisi econòmica. Tot aquest negoci que no s'està generant i que a més comporta també pèrdues en segons quines empreses i segons quins sectors, per exemple el que he dit abans de València, no? Tota l'hostaleria que pretenien que vinguessin tots de turistes, no? A veure les falles, tot això són milions i milions d'euros que no estaran enlloc, diguéssim, i la gent, en definitiva, si la gent deixa de treballar, deixa de cobrar, per dir-ho manera, saps? I tampoc et pots mantenir un mes, no?, sense treballar, per exemple. Perquè has de pagar les teves coses, també. Llavors aquí el govern i els governs, o sigui, tant estatal com d'Europa i de més, hauran de veure com ho fan perquè la majoria de gent vulnerable no pateixi tant, no? La gent que té més problemes econòmics no pateixi tant, perquè si no estem davant d'una crisi brutal. Clar, és això, és ben bé això. I ara el que preocupa també, per exemple, a nivell personal, que has dit tu ara dels col·legis que els tanquen i tot això, jo, per exemple, treballo en un teatre. Allà a un teatre hi caben 800 persones, només amb un espectacle, i avui han ficat ja normatives, no sé si ho has sentit, David, dels ràtios de gent que pot estar junta en un mateix esdeveniment aquí a Catalunya, no sé si ho has sentit, em sembla que no poden haver 1.000 persones juntes, s'hauria de cancel·lar l'acte, i si són menys, em sembla que és una tercera part de l'aforament de l'espai.
o una cosa així és aproximadament. Això no renta tampoc. Bueno, jo crec que és el mateix, però a més petita escala, però és el mateix, no? Llavors, per exemple, amb el teatre ara estem plantejant a veure què és el que es fa. Bueno, estem plantejant, jo no he parlat encara amb el gerent ni res, però bueno, s'estan buscant a veure com es dirigirà cap a això, tot això, i a més, aquest cap de setmana a nivell personal doncs fem un festival de jocs aquí a Manresa, un cap de setmana sencer, i que acaben venint més de 1.000 persones, acaben venint unes vora 2.000, però no totes alhora, sinó que és al llarg del cap de setmana. Llavors hem de mirar a veure com ho gestionem això a 2 dies de distància. Són aquelles coses que... Pinta malament, eh? Sí. Llavors no podem canviar el dia perquè aquell és un espai que està reservat tot l'any està reservat i has d'agafar la data amb molt de temps. I a part de tot això, doncs, són totes les activitats que estan organitzades, o sigui, és com... És un merder. És un merder. És una putada. I penses fins a quin punt això té lògica, una lògica aplastant, o fins a quin punt és una tonteria el que estem fent perquè és inevitable, o fins a quin punt és una tonteria perquè realment no és per tant, no ho sé, saps? Cap mena de resposta. Estàs en allà que no ho saps. Bueno, però ha passat amb tots els esdeveniments i més petits i més grans, al final tots tenim el mateix problema. Aquí diu l'Andrés Iniesta que, per sort, els gamers no són població de risc, però jo crec que tothom és susceptible de pillar-ho. Jo, per exemple, estic preocupat perquè, clar, jo tinc un nen de menys de 3 anys i està és part d'aquesta població de risc, no? Embarassades, bebès, nens petits i avis són la població de risc perquè són més susceptibles a pillar malalties i perquè solen tenir les defenses baixes. Llavors, a més, per exemple, el cas dels bebès i els nens estan en desenvolupament, llavors tot el que pillen és susceptible que els hi afecti més també. Però a banda d'això també hi ha la població de risc. Per exemple, jo en el meu cas soc asmàtic d'al·lèrgies i tinc al·lèrgia al pol·len, als àcars, a certes plantes i arbres, xiprers, fulles d'eucaliptus, com es diu això? La gespa. Hòstia. La gespa, La gespa jo què sé, vaig a una piscina i té gespa, doncs la gespa. Tot això... Sí, és molt divertit, és superdivertit. És fantàstic, quina enveja. És fantàstic. Llavors, tot això, tot això són condicionants dolents, per dir una manera, perquè si jo ja de per si, quan arriba la primavera, ho passo fatal, se'm tapa el nas, imagineu que a sobre de que ja estigui congestionat per aquestes al·lèrgies, tingui a més un virus com el coronavirus o quin sigui, que em dificulti més la respiració, si ja em costa respirar. Llavors, en certa manera, jo estic a dins també d'aquest grup de risc. Llavors, vulguis o no, sempre hi ha algú, en la família, els amics i tal, que està en aquest grup de risc i jo crec que està bé que es prenguin totes aquestes mesures per fer que aquesta gent que està al grup de risc no tingui tanta possibilitat de contagiar-se, però al final és inevitable, no? Quan hi ha un virus que és tan... no? Que es contagia tant. Hi ha una cosa que no he dit, a més, que també va sortir a les notícies. Un tio, un xinès de 36 anys, que s'havia recuperat del coronavirus, una setmana després va morir de coronavirus. Com s'explica això? Però si estava salvat, no? Sí, en teoria sí. O sigui, per això dic que això encara em va preocupar més. O sigui, un xinès, va sortir a les notícies, un xinès, potser és que li van donar l'alta massa aviat, no sé, però un xinès que es va infectar de coronavirus, va anar a l'hospital, va estar 2 setmanes a l'hospital, es va fer tot el tractament i tal, i quan en teoria li van fer un altre cop l'anàlisi i van veure que ja no tenia coronavirus, li van dir se'n pot anar a casa, vostè està recuperat, se'n va anar a casa, una setmana després es va tornar a sentir malament, van a l'hospital, o sigui, i en 2 dies va morir. Joder, que xungo. De coronavirus. Llavors, Andrés, que hi ha 2 cepes. No sé com es diria en català, cepes, però... Hi ha 2 cepes. Ah, vale. O sigui, a sobre muta, perquè si a sobre muta ja... Si a més, com a més, el coronavirus muti igual que ho fa la grip cada any, això significa que sempre tindrem coronavirus cada any. Tindrem aquest virus sempre, a partir d'ara.
Perquè aquest és una... O sigui, no sé si ho sabeu, suposo que per si sou molt joves i no ho sabeu, si cada any la gent es refreda i cada any la gent pilla la grip i cada any han de fer una nova vacuna per la grip, és perquè la grip està basada en un virus que és altament canviant, per dir una manera. Val? O sigui, muta molt, canvia molt. I com que canvia molt, no hi ha la possibilitat de crear un antivirus, per dir una manera, que el mati definitivament. I que quan tu ja te l'hagis pres, aquest antivirus, quan ja t'hagin punxat, per exemple, ja siguis immune. Val? I per això cada any tenim la grip. Perquè aquest virus sempre muta i com que va mutant, doncs cada vegada que arriba l'època d'hivern i tal, doncs aquest virus, diguéssim, que ha canviat i torna a infectar tothom. Per tant, com sigui així el coronavirus, tindrem com una nova grip més bèstia i no hi podrem fer res. Llavors serà sempre, bueno, una grip i a passar-les. A passar les putes cada any. Que bé. Ho pintes molt bé, David? Diu, mira, ja, bueno, la grip va començar així. Clar, és que si hi ha diferents mutacions... Ja. No sé. I hi ha una altra cosa també que no se'n parla tant, se'n parla més cap al principi, però no se'n parla del racisme que desperta tot això, tot el tema del coronavirus. Totes les persones que són asiàtiques o que procedeixen de fora, automàticament la gent ja fa un apartar-se, no? Jo, per exemple, vaig fer un sopar d'amics fa 2 setmanes, 2-3 setmanes, i volíem anar a un japonès i no vam anar a un japonès, perquè hi havia 2 o 3 persones que estaven capficades de que, bueno, encara no hi havia tot el contagi aquí a Espanya. Però, por si acaso, no? Però, clar, és que no, jo no sóc racista, no, jo no penso que... Però i si... No, però i si penses a l'ICI és que tens un punt, saps, això? Saps a dir que... I com... Això és un cas d'amistats, però casos més extrems d'arribar a ficar-te a l'altre bolero com veus una persona xinesa o d'unes faccions... Home, això ja és molt descarat, no? Però això ha passat, i nens de col·le que s'han sentit insultats perquè diuen, ui no, que tens la peste o fas pudor, doncs tens el coronavirus. Vull dir, aquestes coses han passat, racismes i bullying i coses això, i no se'n vol parlar, suposo, massa per no fer-ne més bola. Perquè quan més es parla d'una cosa, més es produeix, no? És com el tema dels suïcidis, que no es parla mai a les notícies, perquè està demostrat que quan es parla de suïcidis hi ha més suïcidis, saps? I prefereixen tallar boles d'aquest tipus. I llavors aquest tipus de comportaments tampoc se n'ha parlat massa. Bueno, però mira, és el que diu el Gorokei, ara passa amb els italians, també. També. Ara segurament, si estàs a Barcelona, vas amb el metro i et trobes un italià, algú parlant en italià, segurament et quedaràs en plan, ui, aquest tio d'on ve, saps? Ja, però jo... O sigui, però jo no crec que però veus, amb això no crec que... Sí. Però, xus, això tampoc és racisme. O sigui, això és simplement perquè pot ser italià o no pot ser italià. Vull dir, o pot ser xinès o pot no ser xinès, saps? És el fet de dir, ui, aquesta persona, pel fet de que parla aquest idioma o té aquestes faccions, et dona a tu a suposar que, clar, pots estar totalment equivocat, perquè hi ha xinesos, italians, hi ha de tot que viu a Barcelona de fa 50 anys i no tenen per què haver sortit de Barcelona, per exemple, saps? Però sí que és veritat que certs idiomes o certes característiques el que fan és entendre't, o sigui, el que fan és donar a entendre a que tenen relació amb gent que no és originària, no, del país aquell, no? Sí, però avui en dia jo crec que hem de començar ja a tenir en ment de que una persona perquè tingui unes faccions físiques no vol dir que sigui d'aquell país. Vull dir, si ha viscut des de que va néixer aquí i no té cap mena de lligam amb les... Podria ser que no tingués cap lligam, podria ser que tingués familiars, amics, o vés a saber. Exacte, i llavors és un prejudici. És un prejudici. Creat a partir des de la por, i la por porta a aquest tipus de conductes. Hem de fer sentir bé tothom, penso, i no crec que sigui la manera. Una cosa és que tinguis coneixement que aquesta persona fa viatges a un lloc i tal, llavors, mira, si és per això, doncs ja... Sí, però tu imagina't que demà et diguessin que el coronavirus es destapés la veritat. I es destapés la veritat. I diguessin, coronavirus és mortal. I llavors no faria distincions de persones directament. No diria aquesta persona sí, aquesta... No diria... Ningú, no? Em tanco aquí, a les meves quatre parets. A casa, saps? Imagina't que es destapés l'alerta, saps? Segurament aniries molt més...
És que al final, moltes vegades, la gent al final acaba sent egoista, també. Clar. Vull dir que al final acabes mirant cap a casa, saps? Una mica acabes escombrant cap a casa, al final. En el moment en què... Això sempre s'ha dit, no? El tema de l'empatia cap a altres persones, cap a quan algú ho passa malament. Tens més empatia amb, jo què sé, amb algun familiar que pugui estar passant una malaltia que no pas amb algú que saps que està passant una malaltia però que no coneixes, o fins i tot algú que està passant una malaltia però viu a un altre país, o fins i tot algú que està passant una altra malaltia però que, saps? Vull dir que la proximitat i el fet de tenir-ho més a prop fa que miris més, no?, cap a casa. Sí, això és com la imatge aquesta de Facebook que estic veient últimament, de que es veuen dos nens així supermorts de gana, no? I diu, i això per què no es combat i en canvi el coronavirus sí? I l'altre li contesta, perquè això no es contagia, saps? La gana no es contagia, simplement o en tens o no en tens, no? I és ben bé això, vull dir, nosaltres ens preocupem més pel coronavirus perquè que ens pot arribar a afectar a nosaltres d'alguna manera, en canvi la gana no, perquè és una cosa que no t'ho poden contagiar, no? De fet, amb això és molt curiós el tema dels famosos, per exemple. Els famosos, hi ha un munt de famosos que al final està bé que ajudin i perquè ho fan perquè realment els importa, no? Però ho fan quan els hi afecta. O sigui, els famosos que han pillat alguna malaltia o que tenen alguna, saps? Que tenen alguna, jo què sé, un accident o el que sigui, s'han vist envoltats d'alguna tragèdia o el que sigui i tal, i al final han acabat creant una fundació, han donat diners perquè s'investigui sobre no sé què. Al final sempre ho han fet perquè els hi ha afectat d'alguna manera personalment. I està molt bé que ho facin, però no deixen d'ajudar en allò en què els hi ha afectat a la seva vida. Que si no els hi hagués afectat, segurament no haguessin creat cap fundació, ni haguessin donat diners. M'explico? Sí. També perquè prens consciència de les situacions, vull dir que sí que és una espècie d'egoisme, però al mateix temps també és per coneixement, no? Quan tu et passa alguna cosa, tens un familiar que pateix, jo què sé, càncer, i llavors et fiques dins d'aquest món i comprens totes les dificultats que comporta perquè les has viscut, crees una empatia amb totes les persones que estan relacionades amb això, no? I és fàcil doncs, que tu vulguis ajudar, tant si ets famós com si no ets famós. Llavors, clar, ajudar a una causa que al qual no hi tens una vinculació emocional de cap manera és molt difícil. Has de ser molt bona persona, no? Molt bona persona. Molt empàtic. I tenir molt de temps i molts diners lliures. I molts diners, no? I molts recursos. Molt de tot. Jo ho entenc. Hòstia, Flaitos, ho has sentit, això? Ho has llegit? El que ha dit el Flaitos? Sí, diu, nosaltres tenim una companya italiana que la seva família viu a les zones zero d'Itàlia. Flaitos, bye, I ella mateixa ha dit homework fins que passi això, o sigui que s'ha aïllat ella mateixa a casa. I avui crec que està a urgències perquè es trobava malament, crec, pobra. Sí. Diu, @Mossos, tenim el primer cas de falsos metges a l'Hospitalet de Llobregat. Pretenien entrar a un pis per fer una suposada visita de control pel coronavirus. La víctima no els hi va deixar entrar. Hòstia. Això és cert, Flaitos, o és més confabulacions falsos d'aquestes? Metges. I per què volien entrar? Per què algú vol entrar a l'hospital? Una mica... No, a l'hospital no, anaven a casa de la persona. A casa de la persona! Hòstia! Sí. La confinació aquesta... Tuit dels Mossos, Tuit dels Mossos. Has tuit dels Mossos. Clar, és que això s'ha d'anar amb compte, també, quan demanes ajuda per aquestes coses, que en teoria et venen els metges a casa a mirar el que sigui i tal, s'ha de vigilar molt a qui obres la porta, Hi ha gent molt malintencionada. Però anar a robar amb algú que té coronavirus, tio, també té collons, Bueno, que el tingui o no el tingui, ja no seria la primera vegada, que hi ha gent que intenta colar-se a casa d'algú amb el pretext de s'ha espatllat el forn o el que sigui, i quan estic a dins de casa teva t'ho foto tot, El Flaitos ha passat l'enllaç del tuit, és que ha estat banejat. Sí, és que no aprèn, el Flaitos no aprèn. No aprens, Flaitos, aprèn, ostres. No aprens les normes del canal i et passen aquestes coses. Quan tu vols escriure et surten unes normatives, allà ho posa. És veritat, a més ho aviso. Jo anava a posar el link, però... No, bueno, ja, els Mossos, tots sabeu quin és el Twitter dels Mossos, @Mossos. @Mossos. @Mossos i ja està.